Benvinguts a tots i a totes a Pica Lletres. Ja és el programa número 9 des de l'Escola de Música Municipal Victòria dels Àngels, com sempre des d'aquí de Sant Cugat, i comencem presentant els nostres concursants. Aquí a la meva dreta tinc el Brian, el Marc i l'Eduard de l'Institut Agara. Fort aplaudiment per tots tres. I a la meva esquerra tinc el Kevin, la Ikran i la Sohaila. Ho he dit bé, sí? Doncs també som de l'Institut Investigador Blanchard. Un fort aplaudiment també per tots tres. I bé, us explico que són 5 nivells. El nivell de dificultat va augmentant progressivament. Ja sabeu que heu de lletrejar les paraules correctament, sense nervis, amb tranquil·litat, superar totes les proves, i us reparteixo les vides. Cadascú té un comodí, us ho aneu passant. I vosaltres també, aquests tres. I ara sí, ja podem començar i comencem pel nivell 1. Deu punts, cada paraula són 10 punts, màxim 5 lletres, verbs en infinitius i no tenim homòfons. Estem preparats? Sí, perquè comencem per vosaltres, comencem per tu, Brian. Primera paraula. Presó, presó. P. Digues la paraula primer, així. Presó. P-R-E-S-O. Amb accent. Correcte. Silenci. Continuem. Primera paraula per vosaltres. Diana. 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 D-I-A-N-A. Correcte. Finca. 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 F-I-N-C-A. Correcte. Llatí. Llatí. W-L-A-T-I amb accent. Correcte. Roure. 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 R-O-U-R-E. Correcte. I l'última d'aquest primer nivell per tu. Caram. Caram. Caram, C-A-R-A-M. Correcte, molt bé. Què, de moment com us hi trobeu? De moment com us ho trobeu? Tranquils? Sí, una mica. Vosaltres també? Doncs anem ara per al nivell 2. Ara les paraules ja sumen una miqueta més, 20 punts, màxim de 8 lletres, verbs en infinitiu i continuem sense homòfons. Brian, per tu. A Marc. Amarg. Amarg. A-M-A-R-G-A-T. Incorrecte, t'has equivocat de paraula. Has repetit amarg, però has lletrejat amargat. Per tant, no la podem donar per bona. Traiem aquesta primera vida, Brian. No passa res. I continuem amb aquest segon nivell. Calçot. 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 C-A-L, C trencada, O-T. Correcte. Dijous, dijous. Dijous, D-I-J-O-U-S. Correcte. I cram. Jersei, jersei. Jersei, J-E-R-E-S-E-I. Correcte. Pólvora. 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 P-O-L... Incorrecte. Aquesta paraula és esdrúixola. Porta un accent tancat a la primera O. Ens hem deixat aquest accent. Hem de retirar la vida. Aplaudiment per l'Eduard. I última paraula ja per acabar aquest segon nivell. Titella. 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 T-I-T-E-L-L-A. Correcte. Molt bé. Molt bé, tots dos. Ara passem a l'embarbussament. Us reparteixo cadascun dels equips una targeta amb un embarbussament. Es tracta de que un de vosaltres, la llegeixi vocalitzant i així podrà sumar 25 punts. Sí? Ja ho teniu? Sí. Sí? Sí. Ja?
Sí, ja estàs. Doncs Eduard, endavant. Vale. Un brot de ramarulí amb una ramarulera. Anem a veure. Correcte, i sumem 25 punts. Sumem 25 punts. Molt bé. Ara vosaltres. Sí, ho faràs tu, Kevin? Sí. Doncs quan vulguis. Un ric li diu, Roc, no siguis ruc, que jo no ric. Correcte, també 25 punts per vosaltres. Bé, de moment, jo us ho vaig preguntant, perquè de moment, com us ho... Sí, de moment us ho veiem fàcil, no, o què? Bueno. Vosaltres manteniu tots els comodins, vosaltres de moment dos, però el públic també com ho està veient? Bé, bé. Bé, sí? Molt bé. Bé, doncs continuem i ara anem per al nivell 3 ja. ...30 punts cada paraula, màxim de 10 lletres, verbs en infinitiu i no hi ha homòfons. Brian, adaptació, adaptació. Adaptació. A, D, A, P, T, A, C, I, O, amb accent. A veure. Recordeu que en el cas de la E i la O hem d'especificar com és l'accent. En aquest cas, l'accent és tancat. Bé, s'ha d'especificar i en aquest cas no podem donar-ho com correcte. O sigui, Brian, quedes eliminat, hauries de seure. Molt bé, Brian, ho has fet molt bé. Següent paraula. Pallaringa, pallaringa. Pallaringa. P-A-L-L-A. Incorrecte, les dues primeres vocals d'aquesta paraula són es, no pas as. Hem de retirar aquesta vida, Kevin, però continuem. Primera vida que perd, el vostre equip, o sigui que anem bé. Emblemàtic, emblemàtic. Emblemàtic. E-M-B-L-A, amb accent. Incorrecte, abans de la amb accent hi van dues lletres, una E i una M. Bé, retirem aquesta vida i continuem. Honorífics, honorífics. Honorífics. O-L-O-R. A veure. Repeteix la paraula, a veure com ho has dit. Honorífics. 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 A veure, repeteix abans. Honorífics. Ara, ara sí. H-O-N-R-I-F. Incorrecte. T'has menjat una lletra, en concret una O que hi ha entre la N i la R. Bé, no passa res. T'has de demanar el comodí. El públic pot anar donant suport, i aplaudint els seus companys. Bé, Eduard. Immaculada, immaculada. I-M-M-C-U. Incorrecte, t'has menjat una vocal, en concret una A, que hi ha després de les U, dues M's abans de la C. Quedes eliminat, Eduard. Quedes tu sol, Marc. Fora aplaudiment, podem aplaudir. I ara el Marc sí que necessita més que mai el suport de tots vosaltres, Tant d'ànim, oi que sí? Ara sí que quedes tu sol. Bé, i última paraula per acabar aquest nivell, el nivell 3. Matrícula, matrícula. Matrícula. M-A-T-R i amb accent tancat, C-U-L-A. Correcte, molt bé. Molt bé. Ara anem a parlar amb Diminalla. Endivinalla, llegiré dues endivinalles i rapidesa, a veure qui prem abans el pulsador. Si és correcte, 25 punts sumareu i si no, farem rebot, d'acord? Sí? Anem amb la primera. Pujar i baixar és la meva feina, faci calor o faci fred, però com més fred o calor faci, jo treballaré més. Sí? Ascensor. El què? Un ascensor. Un ascensor per què? No. Perquè puja i baixa... Hi ha una mica de... El termòmetre? El termòmetre.
Quina de les dues respostes? Termòmetre. Termòmetre. Sí? Esteu d'acord els tres? Sí. Ara llavors la resposta és? Termòmetre. Termòmetre. Anem a comprovar. Correcte. 25 punts que sumeu. Va, la segona. A veure si sabeu què és allò que com més gran és, menys s'hi veu. Què podrà ser? Sí. A veure si sabeu què és allò que com més gran és, menys s'hi veu. Què? Què podria ser? Podeu arriscar? Prem el pulsador. Si els eliminats no podeu dir res, no sé si ho sabeu o no, però no podeu ajudar el Marc, el públic tampoc pot ajudar. Repeteixo última vegada. A veure si sabeu què és allò que com més gran és, menys s'hi veu. 25 punts que deixarem anar, si no. Heu de respondre. Fem compte enrere. 3, 2, 1, no? Doncs... La solució d'aquesta endevinalla és la foscor. La foscor. Torno a llegir. Ho veieu o no? Torno a llegir a veure si... A veure si sabeu què és allò que com més gran és, menys s'hi veu. La foscor. Bé, anem a fer un recompte de punts i a veure què és el que heu sumat fins ara. El grup A de l'Institut Egara ha aconseguit sumar 75 punts. A veure, vosaltres... Mentre que l'Institut Investigador Blanchard ha aconseguit sumar-ne fins ara 170. Molt bé, continuem i això es comença a complicar ja una mica més i anem per al nivell 4. Appear. Complements d'electrònica i telefonia. Appear. Trobaràs tot el que necessites per la teva tablet, ordinador i telèfon. Appear. Al carrer Sant Pere número 50, Terrassa. Garcia Plana Jullers. Qualitat i disseny al millor preu. També comprem or i plata amb la màxima taxació, professionalitat i transparència. Estem al carrer Galileu, 220 de Terrassa. Aquesta és la nostra botiga. Us esperem per solucionar tots els dubtes que tingueu. Vols passar una bona estona amb els teus? Vine a Sport Centerland. Festes d'aniversari i infinitat d'atraccions per gaudir com un nen. Entrada lliure. Vine a Sport Centerland. Més viu que mai. Nivell 4, 40 punts, ara sí, tot i que es comença a complicar una mica, però ja cada paraula són 40 punts. Us repetiré com abans les paraules dues vegades, però si teniu qualsevol dubte m'ho demaneu i us puc donar alguna pista per ajudar-vos també a lletrejar la paraula. Sí? Estàs preparat, Marc? Sí. Sí? Aixequéssiu, aixequéssiu. Aixequéssiu. A, I, X, E, Q, U, E, amb accent, obert, S. Incorrecte, anaves molt bé. Aquesta E sí que porta accent, però és tancat. Bé, Marc, quedes eliminat. Molt bé. I
això no s'acaba perquè continuem, eh? Del que es tracta és d'anar sumant punts i nosaltres continuem. Independent, independent. Independent. I-N-D-E-P-E-N-T. Incorrecte, t'has menjat tres lletres. En concret, una D, una E i una N. Ens hem deixat les lletres del final. Les lletres del final, els nervis, no? A vegades, però quedes eliminat, Kevin. I continuem amb vosaltres dues. Saltamarges, saltamarges. Saltamarges. S-A-L-T-A-M-A-R-G-E-S. Molt bé, correcte. Baramadora, baramadora. Baramadona. Baramadora. Baramadora. B-A-R... Incorrecte, aquesta paraula s'escriu en B baixa, E. Potser t'hagués anat molt bé demanar ajuda. Bé, traiem aquesta vida, hem acabat aquest nivell 4 i ara és moment de la frase feta. Sí. 25 punts també en joc, us llegiré un context i m'haureu d'explicar a veure què significa la frase feta dins d'aquest context. Anem amb el primer context. No ho entenc, a cada àpat repeteix i és un sac de mal profit. Què vol dir ser un sac de mal profit? Torno a repetir el context, sí. Si voleu. No ho entenc, a cada àpat repeteix i és un sac de mal profit. Ser un sac de mal profit, què podria dir? Què vol dir? Com és una persona que és un sac de mal profit? Tu no pots dir, no pots ajudar, Kevin? Podeu parlar, no es perden els punts. Què? Si ho dieu bé, sumen, però si no, tampoc resten aquests 25 punts. Us la torno a dir una vegada més i necessitarem una resposta. No ho entenc, a cada àpat repeteix i és un sac de mal profit. Ser un sac de mal profit, què vol dir? Que no aprofita. A veure? Que no aprofita el que... Que no serveix per res. Que no serveix per res. Anem a comprovar. No, aquesta resposta no és correcta. Ser un sac de mal profit és una frase que fem servir per dir que una persona segueix sent prima, flaca, malgrat menjar molt. Bé, continuem. Encara podeu sumar amb aquesta prova 25 punts i anem amb el següent context. Des que té feina, va fora de corda. Estem molt contents per ella. Què vol dir anar fora de corda? Torno a repetir el context. Des que té feina, va fora de corda. Estem molt contents per ella. Anar fora de corda. Què vol dir aquesta frase feta? Que va. Sí? Ho teniu ja, sí? Sí, que va al seu camí, el camí correcte. Que va al seu camí, el camí correcte? Fer les coses correctes, podríem dir que vol dir aquesta frase feta? Sí, anem a comprovar. Doncs tampoc és correcte. Anar fora de corda significa sentir-se ple d'una exaltació passional. Principalment pot ser ira, però també pot ser alegria, entusiasme, com en aquesta frase vol dir precisament això. Hi ha algunes que sí que són una mica complicades, oi que sí, encara que hi hagi mal context, costa. No he pogut sumar aquests 25, en total 50 punts, però anem a passar de nivell i ja anem cap a l'últim nivell, cap al nivell 5. Ara sí, entre les dues, cada paraula són 100 punts ja, és l'últim nivell, es comença a complicar, però són 100 punts. Comencem amb la primera paraula. Electromagnètic, electromagnètic. Electromagnètic. E-L-C-T-R. Incorrecte, després de la L, abans de la C, hi va una E, que t'has menjat. Bé, continues. Encara queda un membre de l'equip. El mateix que abans, eh? Si necessites ajuda, alguna pista, m'ho demanes i així també donaré alguna pista per ajudar-te a lletrejar-la i comprendre millor aquesta paraula. Inconveniència, inconveniència. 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 Vols ajuda?
Acta, paraula que no és oportuna. Inconveniència, inconveniència. Inconveniència. I-N-E-C-O-V. Incorrecte. Aquesta lletra en català es diu C, no pas C. Bé, ara quedes eliminada també. Hem arribat al final perquè ja no queden més participants. Us podeu aixecar, un fort aplaudiment pel sí, no? Anem a veure ara, ara que ja hem acabat, anem a comprovar a veure quina puntuació ha fet cadascun dels equips, us sembla, no? Teniu ganes de saber-ho o no? Sí? Doncs anem a veure quina puntuació heu fet. El grup A de l'Institut Egara de Terrassa ha aconseguit sumar al final del programa 75 punts. Un aplaudiment. I l'Institut d'Investigador Blanchard, també de Terrassa, ha aconseguit sumar-ne 210. I les posicions amb el Picarrànquing, ara amb aquestes puntuacions, com queden? En quarta posició, el grup B del Sant Gabriel de Ripollet amb 475 punts. En tercera posició, el Tau de Sant Cugat amb 480 punts. En segona posició, l'Estatut de Rubí amb 540 punts. I en primera posició, una setmana més, l'Àgora de Sant Cugat amb 550 punts. Bé, no heu quedat dins del Picarrànquing, però suposo que heu gaudit, no? Us heu passat bé? Sí, que també es tracta d'això, de participar i de passar-s'ho bé. El públic també? S'ho ha passat bé? Sí, a veure, un aplaudiment per ell, també pel públic. Acomiadem i fins al proper programa de Picalletres. I amb accent tancat, C-U-L-A. Correcte.